Programa de Compliance de TMB. Què és el programa de Compliance o compliment? És un conjunt de mesures implementades per TMB per a garantir que les seves societats i els qui formen part d'elles compleixen amb el marc normatiu aplicable i es puguin prevenir els possibles riscos que poguessin sorgir en el desenvolupament de l'activitat. Per què és important tenir un programa de compliance? Amb la reforma del Codi Penal de l'any 2015, les persones jurídiques, les empreses, han passat a ser subjectes responsables penalment pels actes o fets delictius comesos pels seus treballadors. Les empreses poden quedar exemptes de responsabilitat per delictes comesos en el seu nom quan demostrin que han adoptat les mesures de vigilància i control adequades per a prevenir-los. Pilars d'un programa de compliance. La prevenció. A través d'ella, s'identifiquen i avaluen els riscos, s'adopten mesures de control als processos i dissenyen i implementen els protocols i procediments per a prevenir la comissió de delictes. Detecció i reporti. En aquesta fase, es localitzen els focus d'incompliment i s'informa l'òrgan de compliment, en TMB, la Comissió d'Ètica, que és la responsable de que s'adoptin les mesures oportunes. En aquesta fase, procedeix realitzar el control del compliment del programa i el monitoratge dels indicadors de risc a través de les comunicacions rebudes en el canal ètic, canal de denúncies i de la realització d'auditories. Procedirà a emetre informes dels riscos i incompliments detectats i reportar-los al Consell d'Administració. Resolució. Procedeix minimitzar l'impacte de les actuacions indegudes a través de mesures que garanteixin la resolució d'incidents, esmenant les deficiències detectades i adoptant mesures per evitar que es repeteixi a futur la situació. Requisits per a un programa eficaç. El Codi Penal espanyol recull 6 requisits que han de tenir els programes de prevenció de riscos penals per ser efectius i permetre que l'empresa obtingui l'exempció de la responsabilitat penal. Identificar les activitats on poden ser comesos els delictes a prevenir. Establir els protocols i procediments que concretin el procés de formació de la voluntat de la persona jurídica. Disposar de models de gestió de recursos financers adequats per impedir la comissió d'un delicte. Imposar l'obligació d'informar de possibles riscos o compliments. Instaurar conseqüències disciplinàries en cas d'incompliment. Realitzar la verificació periòdica del model per dur a terme una eventual modificació. Beneficis de disposar d'un programa de compliance. Ajuda a fomentar la cultura de bones pràctiques a TMB. Millora la reputació. Facilita el compliment de la normativa vigent. Prevé infraccions. Minimitza els costos de sancions. Eximeix de responsabilitat a TMB i els seus òrgans d'administració. Evita la imputació de TMB si es produeix un delicte al seu entorn. El programa de compliance de TMB. El govern corporatiu de les societats que conformen TMB articula la nostra cultura ètica i de transparència com un instrument estratègic per a l'eficiència de l'empresa. Ha de ser un compromís de tots els que formen part de la nostra organització fer una gestió irreprotxable. Per això és responsabilitat de tots fomentar-la i protegir-la. Està entre els nostres compromisos i objectius promoure i recolzar els estàndards de conducta ètica consistents en les polítiques ja establertes. Compromís de la direcció en la promoció del coneixement i respecte de la normativa aplicable, generant una cultura de compliment dins de l'organització i tolerància zero a incompliments, especialment a aquells vinculats amb els riscos als quals la companyia està exposada dins de l'àmbit de la seva activitat. Transmetre a totes les persones el compromís de TMB a vetllar perquè la seva activitat estigui basada en el respecte i compliment de les lleis i les normes vigents a cada moment, així com en la promoció dels valors corporatius i principis d'actuació establerts en el Codi Ètic, així com en la prevenció de riscos. Promoure en tota l'organització la difusió del compliment de les polítiques i estàndards de conducta, incloent a l'estructura de comandament i directius.
propiciar canals perquè els empleats de TMB puguin comunicar actuacions relacionades amb incompliments de comportament ètic i del nostre codi ètic. Impulsar les bones pràctiques i el compliment dels valors de TMB, sent els òrgans de govern de la companyia, així com tota l'estructura de comandament, ambaixadors a través del model de les seves conductes. Adoptar les mesures necessàries per a la implementació i supervisió del desenvolupament i aplicació de la política de compliance. Assegurar els deures de supervisió i control de l'activitat. Assegurar, mitjançant activitats de prevenció, detecció, supervisió, formació i reposada, el compliment de l'organització en el conjunt de les seves activitats i operacions amb quanta normativa li sigui aplicable, evitant d'aquesta manera possibles sancions, pèrdues econòmiques i danys reputacionals. Establir el marc del model de prevenció de riscos. Quines actuacions hem realitzat? Avaluació de riscos en els diferents àmbits de les seves empreses. Confecció d'una matriu de riscos, ARPEC. L'aprovació del Codi Ètic i de Conducta de TMB. Creació de l'òrgan de compliment. Comissió d'Ètica com a òrgan independent responsable de la implantació i seguiment dels sistemes de control intern de la societat i de la supervisió de l'eficàcia d'aquests. Implementació del canal ètic. Canal de denúncies. Creació del compte de correu consultescodiètic@tmb.cat, on es podran realitzar les consultes, aclariments o comunicacions pertinents en relació al codi ètic i compliance. Jornades de sensibilització als treballadors i treballadores sobre la importància del compliment normatiu i del compliment dels principis i contingut recollit en el codi ètic. Disseny de polítiques i procediments corporatius. Quines seran les següents accions? Continuar amb el desenvolupament del programa de compliance. Sensibilitzar a totes les persones que formen part de l'organització sobre la prevenció de riscos delictius. Confecció i actualització de polítiques i procediments corporatius. Control del compliment del programa i el monitoratge dels indicadors de risc a través de les comunicacions rebuda en el canal ètic, canal de denúncies i de la realització d'auditories. Si procedeix, implementar les mesures correctores. TMB aposta per un model de govern corporatiu basat en una gestió íntegra, responsable i transparent. Ajuda'ns a aconseguir-ho.